pala. Nagbanglo na ito, sabi. They were taking pictures. After we will stop here to explain a little. There, Richelle, yung train, another train. There is a funicular. A funicular. Yeah. Que li passa amb el cap, no? Que li ha fet ficar-se a l'escola, no? Però el que passa que no l'agafava. Si diu un mena de sinceritat, no? Si ho veig prestar, o quan vas a casa amb ella, és que ella li dic i vens amb ella. El tema que és que... Que ha sortit, s'ha quedat a dormir fora i ara s'ha despertat i diu, ostres, no porto claus. Que em vol estar dormint amb el mòbil apagat. Igual jo llavors dius, ostres, en sèrio, quina mala sort. Vinga, a l'hora ja ens veia res, que ven la tia. Això és molt bèstia, que això va. La tia està posada sobre un punt enano. Si tu estàs a les esquilles escales, ho veieu? Estan volant. Sí, l'entrec les escales l'estan volant. El tio que va construir això... I a més, les escales, si us fixeu, cada vegada van inclinant-se més. Cada vegada té més pendent. O sigui... Ah, vale, és que això és el que nosaltres...